PowerPoint comprovareu que a banda de ser un pèssim orador... El món de la comunicació ha evolucionat molt ràpidament cap a les noves tecnologies. Germà Capdevila, director adjunt del diari El Punt i director de la revista Catalonia Today, va fer una xerrada en la que explicava des del seu punt de vista com era abans i com és ara el món de la comunicació. Deia que abans el món de la comunicació tenia una estructura jeràrquica en què algú donava una informació i tothom l'escoltava. I per molts rumors que hi haguessin, sempre era visible la informació més correcta. Actualment ha evolucionat tant el món de la comunicació, sobretot a la xarxa, que ja no hi ha una estructura jeràrquica de la informació. Qualsevol pàgina web o xarxa social ens informa de qualsevol notícia, però és molt complicat saber quina és la més creïble. Una exposició curta, però que va donar per poder compartir opinions amb els assistents, com per exemple que per molta evolució i per molt que els grans mitjans de comunicació tardi més a donar informació, sempre ho fan d'una manera més completa que les xarxes socials. Què ha passat les últimes hores o de què està passant? El que passa que després...